representat per Canyelles aquest creixement, aquest desenvolupament, fer poble, tindre oportunitats i, sobretot, complir amb tot allò que nosaltres anàvem creant cada legislatura rere legislatura, amb aquest compliment de dir quina aposta fem. Fem una aposta per l'educació, vam crear el primer institut, després la formació professional, estem amb les bases per tindre la Universitat Agrària, el cicle superior vindrà ja doncs, l'any vinent, també amb la ciutat esportiva, o sigui, de no tindre ni un gimnàs a passar a tindre tota una ciutat esportiva en creixement, perquè anem també més endavant i tenim encara els projectes que anem avançant, continuar amb l'àmbit de les urbanitzacions, complint la paraula de fer urbanitzacions que ja no tenien cap futur, convertir-les en una de les urbanitzacions legals, que la gent pot gaudir del seu espai i que realment dignifiquen el lloc on estan ella i totes plegades avançant i creixent perquè la gent s'hi senti bé i viure a Canyelles realment sigui algú que ens ompli a tots. Canyelles el que ha tingut és que establir un marc a on posem com tenim que circular, què és l'àmbit de civisme, on tenim el tema de sostenibilitat, quines són les polítiques que volem fer, aquesta protecció que estem avesats en dir que vull una població segura, vull una població que pugui estar preparada per al tema d'incendis, el compliment de les lleis, de dir que no podem deixar els boscos sense que estiguin tractats, que els propietaris compleixin. Tot això fa un marc dintre d'aquesta nova formació que tindrem d'ADFs que farà que estarem segurs. Vull civisme, vull seguretat i sobretot vull responsabilitat per part de tots. Tenim un poble increïble i un poble que es mereix que realment sigui un lloc on desitgem viure. L'alcaldia presenta un programa amb tot un gran equip que diem fem un abocament cap al tema d'habitatge, jove, habitatge també de lloguer, són dos aspectes diferents, però també espais tan increïbles com la, per ara sí, una piscina municipal oberta per a les famílies, uns punts de lleure per al jovent, un parc natura que ho han creat els propis joves, infants i joves amb el Consell d'Infants, fent possible que tot això sigui amb el seu entorn una trobada, que faci socialització, que estiguem gaudint d'aquelles possibilitats que podríem tindre en un altre lloc. Penseu que és molt important poder donar oportunitats de no marxar del municipi. Jo sempre he fet una aposta perquè és la formació. La formació dona oportunitats. I això és el que nosaltres vam iniciar, una població saludable, esportiva, però plena d'elements de que puguem gaudir, des d'un pool track que tindrem, des d'àmbits de gestió per part dels joves dels seus espais. Estem en un moment importantíssim, amb la demanda de mobilitat, que puguem ells puguin tindre aquests desplaçaments, però nosaltres també fem una aposta per donar més serveis que puguin obtindre i que puguin fer per poder arribar, doncs, si han de marxar fora del municipi, però tot això gestionat també des de l'Ajuntament. Si volem fer una cohesió social, necessitem que, igual com vam fer amb l'institut, que vam crear un institut per dotar la població que els nostres joves no tinguessin que marxar, ara és l'habitatge, que les famílies puguin saber que puguin tindre opció, primer, que pugui ser un habitatge que, per joves, per crear nova família, no?, quan es comença, però també l'habitatge de lloguer. També ha de ser motiu de que pugui vindre gent, que pugui tindre un lloguer, que pugui estar regulat i es pugui conviure. La meva gent gran és un objectiu a complir, estar al seu costat, donar-li el que es mereix. En aquest moment ja estem amb l'espai de la gent gran, que tindrem obert, amb una qualitat de vida que esperem que ho gaudeixin moltíssim, i el centre de dia, que ja està en marxa, que evidentment per el tema ja d'últimes gestions amb la pròpia Generalitat de Catalunya per poder dotar-lo, no?, de totes aquelles coses que necessiten. L'espai és meravellós i ho tindrem al centre del poble, ja és una realitat, però sobretot perquè dotar amb ells de tot allò que fer als costat, no?, que puguin trobar amb l'Ajuntament doncs, el que necessiten.
Ho hem fet així amb el nostre programa, amb els objectius de l'Agenda 2030. El que nosaltres diem és que volem aquest civisme, volem aquesta conservació del nostre entorn, volem ser respectuosos amb tot el tema de l'aigua, amb la salut, aquests objectius que ens els fem propis i que nosaltres hem basat tot el nostre programa, amb el nostre creixement sostenible, creant més llocs de la millora amb el tema de reciclatge, una nova deixalleria, donant nous serveis. I ja en donem molts, i tots ells gratuïts perquè la gent acostumi a entendre de que s'ha de tractar bé el que tenim, que ens hi va la vida, ens hi va la segona oportunitat del que és la nostra terra. No? Tot això per nosaltres està fet amb tot un programa llarg, però sobretot que ens ho creiem de que aquí és el nostre objectiu. Un dels projectes més importants de la nova legislatura és un espai on hi haurà l'espai animal de recuperació d'animals en risc, així com les polítiques que incrementem, que ja s'estan fent, que són de castracions i control d'animals, però puguem tindre un lloc on puguem acollir aquells animals que per raons de que ja acaba la seva vida, doncs puguin estar bé o després d'un postoperatori i continuar amb la mancomunitat, evidentment, fent sostenible el tema de que l'ajuda amb el control de camades, etc., d'animals, gats, gossos. Però més enllà de tot això, ho important és el respecte, l'estima, aquesta consideració cap als animals. Vam fer de l'eix de la cultura i patrimoni la nostra voluntat, però sobretot el nostre compliment. Creiem fermament que conservar la memòria històrica del que és Canyelles, del que pot ser, és imprescindible i és una obligació que tenim perquè els nostres més petits coneguin quina és la nostra història, però no deixant de que pel camí noves iniciatives, els premis literaris, l'àmbit pictòric, recordeu que tenim un àmbit museístic, que és el Ramon de la Torre i el de Minerals, així com tot el tema que tenim ara d'aquest fons pictòric. Tot això, tot plegat, fa que creiem de que haurà aquestes bases culturals, aquest sentiment de que podem trobar Canyelles juntament amb la música i amb concerts en viu, l'oportunitat de que no ens manqui res. Tenim iniciatives tan bones com han sigut el Club de la Lectura i ara noves, sempre iniciatives. Tenim pels infants nostres que continuïn llegint. Són moltes les opcions que anem creant dia a dia perquè ens acompanyi la cultura amb nosaltres. Perquè no podria existir governar sense aquest punt de responsabilitat, sempre la transparència, aquesta auditoria permanent que pateix l'Ajuntament, perquè és clau perquè el ciutadà conegui sempre el que estem fent, la nostra despesa, a on anem i en què invertim els seus diners. Perquè els projectes han de ser aquests. Dotem a la llar d'infants d'un pagament que, si la Generalitat fa l'abonament del punt 2, no?, dels nens amb el segon curs, aquesta ocasió serà el primer any que serà l'Ajuntament, perquè les famílies puguin tindre oportunitats d'anar a treballar i aquests infants puguin disposar d'una llar, d'aquesta llar d'infants que ens en sentim tan orgullosos, però que ajudem econòmicament, així com les bonificacions i un programa molt extens que en ocasions, amb les ajudes a l'aigua, a les escombraries, els ajuntaments tenen aquestes imposicions vers els impostos, els temes catastrals, tot el tema de taxes, però nosaltres el que intentem que la família més vulnerable també tingui una oportunitat per participar de tot allò que disposem. Fem amb un equip perquè hem anat treballant 12 anys, equip renovat, perquè s'incorporen, portem anys incorporant noves persones, però sobretot amb un gran equip de persones, un equip cohesionat de que ve de qualsevol urbanització, des del nucli i sobretot de qualsevol entitat, que tenen coneixements propis i hi ha un gran projecte que se'n diuen les taules de governança que s'han creat, que són comissions de més a més de les regidories en les quals es treballa de manera voluntària per aquesta creació de projectes. Un d'ells és la taula de salut, que estan professionals de l'àmbit sanitari, al igual que patrimonial, doncs, amb persones que estan vinculades al món de la cultura, etc. Perquè han de ser la participació ciutadana, la gran participació de tota aquella gent que s'apropa i vol dir que què li agradaria trobar a Canyelles, com pot ajudar i com pot fer que tothom ens ho sentim nostre.
no res millor que la pròpia gent que digui quin és el camí que nosaltres emprenem i nosaltres al capdavant portant a terme doncs, aquests grans projectes.